i comencem amb l'entrevista del dia, que tracta amb el Dia Internacional dels Museus, que s'escau el dia 18 de maig, i Premià de Mar ens ofereix una doble programació d'activitats al Museu Romà i al Museu de l'Estampació. Així que avui tenim aquí el Ramon Coll, tècnic del Museu Romà, que ens explicarà una mica, no?, doncs, què passarà. Bon dia. Hola, bon dia. Aviam, primer de tot veiem aquí moltes coses que ens han portat. Suposo que és el merchandising del museu. És el merchandatge dels dos museus, dels és a dir, museus. Del Museu Romà i del Museu de l'Estampació. Aleshores, podeu veure que a la meva dreta, és a dir, a l'esquerra de la càmera, tenim dues tasses. És obvi quina és de cada museu, perquè la tassa, diguem-ne, més propera presenta un estampat, per tant, és obvi que pertany al Museu de l'Estampació, i la següent tassa porta el logo estampat múltiples vegades, el logo del Museu Romà, és a dir, l'edifici octogonal, no? Després tenim també, puc ensenyar-ho sí. a la càmera, sí? Tenim també uns llapisos. Els llapisos que porten el mateix motiu, si m'apureu, vale? És a dir, el logo del Museu Mira, Romà, el de la meva dreta, i l'estampat, el de la meva esquerra. Val? Els tote bag van amb el mateix estil. És a dir, tenim el tote bag del Museu de l'Estampació, amb un dels estampats que formen part del fons de la col·lecció, de les antigues fàbriques d'estampació, val? Pel que fa al Museu de l'Estampació, i, lògicament, el logo, molt bé, estampat múltiples vegades, de l'edifici octogonal. Després tenim la mateixa idea la tenim amb les gomes, vale? Tenim per una cara, espera que ho posaré del dret, que sí, no? Tenim per una cara els logos del Museu Romà i l'estampat, i per l'altra tenim els respectius logotips de cadascuna de les entitats. I finalment tenim les llibretes. Una és del Museu Romà, lògicament, i l'altra també del Museu de l'Estampació. El del Museu de l'Estampació veieu que va repetint el motiu estampat, que és molt bonic, però en el cas de la llibreta ens va agradar molt més posar-hi aquest nus de Salomó, que és un sistema, és una forma iconogràfica dels mosaics romans, que és molt típica, i que tenim en el mosaic que es va trobar a la Gran Via l'any 1969, que el tenim exposat en el Museu Romà i que es pot anar a veure. Molt bé, perquè això, Ramon, on ho pot trobar la gent? On ho podrà comprar? La gent ho podrà comprar essencialment en els dos museus. És a dir, tu pots anar al Museu de l'Estampació, per exemple, i trobar, òbviament, el merchandatge del Museu de l'Estampació, però també trobaràs el del Museu Romà, i a l'inrevés. I la idea és una mica Clar. Aquesta. Vale, perquè el dissabte, 13 de maig, és a dir, aquest dissabte, sí, a les 6 de la tarda fareu un acte de presentació. Correcte. Que es diu La joia del Museu Romà, això i a mateix. Mi em té bastant intrigada, aviam, amb aquest títol. A veure, no. Quan es presenta una joia, t'ho dic perquè es presentarà la del Museu Romà i també es presentarà la del Museu de l'Estampació, però no el mateix dia, perquè... O sigui, la setmana següent. Com bé has dit, tenim el que és el Dia Internacional dels Museus. Aleshores, ho celebrem amb dos caps de setmana alternatius. Per què? Per no contraprogramar-nos nosaltres mateixos, lògicament. Aquest cap de setmana al Museu Romà... Exacte, aquest li toca al Romà. Molt bé. Val? Aleshores, en el Museu Romà farem, en primer lloc, tindrem una presentació de la joia del Museu Romà. I aquesta joia del Museu Romà és una peça que casualment no és romana, perquè és ibèrica, és una mica anterior, és a dir, és, perquè m'entenguis, és uns 800 anys anterior a l'edifici octogonal, i és una gerreta molt maca, una gerreta que en arqueologia s'anomena grisa de tipus emporità, és una peça sencera, i és una... Bueno, no us explico més, perquè si no, no la vindreu a veure. Aleshores, allà farem tota una mena d'explicació de què és. La presentareu i tot això. Sí, sí. Molt bé. Després també teniu diferents... una conferència, sí, no? Sí, no, abans tenim el... o sigui, això ho farem el dissabte a les 6 de la tarda. A dos quarts de vuit, quan s'acabin les visites del Museu Romà, una hora després d'acabar-se les visites, tenim un interessantíssim taller que és la preparació d'un condiment romà.
a partir d'una recepta que òbviament té molts anys i que l'hem titulat Cum Granus Salis, traduït és amb un gra de sal. Amb un gra de sal els romans preparaven també pels seus banquets i els seus menjars, una mica de celebració, podríem dir-ne, no els, preparaven doncs una sèrie de condiments que en alguns casos nosaltres hem heretat, en altres casos no, però sí que tenim una sèrie d'elements de cuina. Per exemple, tenim el receptari de Pici, el de Reco Cuocinaria, que és de les coses de la cuina, i és tot un receptari de plats diversos de mil coses. Doncs una de les receptes és això, precisament. És aquest condiment que es prepara amb sal, amb herbes aromàtiques i tota una sèrie d'elements que els nostres visitants, els que vinguin a fer aquest taller, es podran endur a casa, inclús fer-lo servir, òbviament, per condimentar algun plat. S'ha de dir que aquest taller està ja ple. Ja tenim... Ah, sí? Sí, ja no queden, enhorabona. Ja no queden places. I també veiem que el diumenge, el diumenge 12, diumenge 12 a les 12. Tu mateix oferiràs una conferència. Sí, farem una conferència sobre el... L'he volgut titular El llarg camí del Museu Romà. Per què? Perquè les primeres restes es van trobar l'any 1969. Clar, ja ha plogut una miqueta. És una mica més de 50 anys. Hi ha hagut alts i baixos, hi ha hagut moltes circumstàncies. I realment penso que val la pena explicar el que s'ha fet, perquè sobretot la darrera fase ha estat, podríem dir-ne, gairebé una obra faraònica. Per la complexitat que ha tingut, per obertures de carrers, per haver d'excavar en una zona urbana, s'havia de treure un mur pantalla, és a dir, tota una sèrie de complicacions que hi ha hagut, però que han donat com a resultat doncs, aquest magnífic Museu Romà que tenim aquí. Això és una cosa que vaig explicar recentment, en un seminari a la Universitat de Toulon, a França, i realment la gent d'allà, que en principi no li anava ni li venia, no, com a mínim no tant com a nosaltres, doncs realment va ser acabar d'explicar allò i et massacraven a preguntes. Aleshores, clar, dius, ostres... Que ja és estrany a una universitat que no, facin preguntes. No, al contrari. És a dir, clar, les persones que, diguem-ne, que quan es fan trobades, seminaris d'aquest tipus, que es parla a nivell de patrimoni, clar, a veure, de molts tipus de patrimoni, per descomptat, no només de l'arqueològic. Aleshores, clar, diguem-ne, és un públic que ja està entregat, d'alguna manera. Aleshores, clar, a tu t'interessa, per exemple, doncs, ni que sigui a nivell personal, el tractament que poden fer d'un parc natural, que dius, ostres, clar, t'adones que a vegades doncs, hi ha gent que està anys llum de nosaltres, no? Vull dir, o nosaltres estem anys llum d'ells, millor també, dit. També pot ser. Aleshores, clar, dius, ostres, doncs, és una forma diferent de veure-ho, no? Igual el patrimoni arqueològic, el patrimoni... qualsevol tipus. Aleshores, clar, si ho he anat a explicar allà, què menys que explicar-ho aquí? Que diguem-ne que, a priori, doncs, les persones que els interessi saber com s'ha gestat tot això... Doncs penso que, bueno, de moment ja tenim unes quantes entrades reservades i espero que vingui molta gent. No, segur. A veure, no només explicarem tot el tema de les obres del Museu Romà, per descomptat, que això és una mica avorrit, però sí que explicarem, farem una mica també de síntesi de totes les troballes arqueològiques que s'han anat fent, perquè, clar, tothom sap de l'edifici octogonal, perquè és el que veu, però no és l'única cosa que hi ha. És a dir, tenim una vila romana que comença gairebé 500 anys abans de construir-se aquest edifici. Clar, té una presència durant 700 anys en aquell sector. Aleshores, bueno, tot això s'ha d'explicar. Clar. Llavors, això és pel que fa al Museu Romà? Això és pel que fa al Museu Romà i aquest cap de setmana. T'ho dic perquè la setmana que ve vindrà l'Ariadna i explicarà totes les activitats que es faran en relació al Museu de l'Estampació el següent cap de setmana. Que penso que és millor que ho expliqui ella, entre altres coses també perquè, bueno, ella ho ha gestionat. Val, i recordem també que la setmana següent, quan es faci el Museu de l'Estampació, també hi haurà, com ja has dit, la joia del museu. Exactament. És a dir, que si algú no la pot anar a veure aquest cap de setmana, podrà anar... Bueno, és que són diferents. Ah, són diferents. Són diferents. És a dir, nosaltres presentem la joia del Museu Romà, que és aquesta gerreta que t'he comentat. Ah, i després hi ha... la joia del Museu de l'Estampació, no vull desvetllar què és, però és una preciositat autèntica, però clar, relacionada amb l'estampació. I no és una peça arqueològica.
Perquè es van organitzar activitats separades en dos caps de setmanes diferents. Sí. Perquè has dit, perquè no... Bàsicament per no contraprogramar-nos. És a dir, els premianencs i premianenques podran, si ho desitgen, podran venir un cap de setmana al Museu Romà, una estona, tampoc no cal que s'hi passin el cap de setmana allà, una estona al Museu Romà i una estona al Museu de l'Estampació, i podran veure. Al Museu de l'Estampació, per exemple, hi ha activitats tan atraients que, com per exemple, comptem amb la participació de Simplement Diables, vale? Un dels actes que es faran, i està ahí, podeu leer. Molt bé. I, Ramon, quina és la raó principal i la importància de celebrar el Dia dels Museus i que, per tant, doncs, esteu fent tot això? A veure, té diverses raons de ser. És a dir, els museus són unes entitats que guarden, custodien el que podríem anomenar el nostre patrimoni majoritàriament històric. No sempre, perquè hi ha patrimoni natural, hi ha altres tipus de patrimoni. I penso que el fet de celebrar, fer aquest tipus de celebració, és com, per exemple, fer doncs, la Setmana de la Ciència, o el mateix Dia Internacional dels Museus, les Jornades Europees del Patrimoni. Aquest tipus de celebracions es fan una mica per, diguem-ne, donar a conèixer perquè es visibilitzi el tema del nostre patrimoni i els nostres museus. Per què? Perquè hi ha una, diguem-li, llegenda urbana, diguem-li, equació rara, segons la qual museus és igual a avorriment. Hi ha moltes persones que bueno, pensen així, conscient o inconscientment, aquí ja no hi vull entrar. No? Aleshores, clar, bueno, és perquè qui pensa d'aquesta manera doncs, que tingui l'oportunitat de veure que això no és així, que és el contrari, justament. És a dir, els museus són molt divertits, clar, si t'interessa el tema, lògicament. Clar. Clar, si tu, per exemple, estàs fent, no ho sé, m'ho invento, una exposició sobre armes de l'època ibèrica, per dir alguna cosa, vale? Clar, si tu això no t'interessa per res, doncs, lògicament no vindràs. Però si tens un mínim interès, una mínima curiositat, que això, vull dir, la curiositat es defineix com a espècie en els humans, doncs segur que vindràs. Perquè totes les activitats seran gratuïtes. Sí, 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 sí. També hem de recordar que cal reservar l'entrada. Això sempre, sí. I si vols, que el Ramon ha vingut aquí molt preparat amb els preus. Bueno, bàsicament, si vols recordar. Sí, bàsicament perquè com que són preus públics que acaben pràcticament de sortir del forn, clar, jo encara no me'ls he après, encara no me'ls sé, i per això vinc amb la xuleta, no? Clar. A veure, no, jo crec que són preus molt assequibles, és a dir... Per exemple, les tasses? Per exemple, les tasses valen 7 euros. No és cap, penso no. Que no és cap... cap cosa de l'altre dijous. La llibreta de tapa tova, aquestes llibretes que són tan mones, doncs valen 5 euros cada una. Va molt bé per prendre notes, i a més, com que els motius són decoratius, són molt xulos, però està bé. Clar, també tenim els llapisos. Els llapis són 1,50 euros. La goma d'esborrar val 2 euros, i la bossa de roba, el tote bag, això val 8 euros. Molt bé. I són durotes, vull dir que pots utilitzar-la per moltes coses. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Ramon. Ja ho sabeu, les activitats es faran aquest cap de setmana al Museu Romà i el cap de setmana dels dies 20 i 21 de maig al Museu de l'Estampació. Només recordar una cosa. Recorda. Que la conferència no la fem al Museu Romà, la fem a la Biblioteca Martí Rosselló. Vull dir, perquè clar, el lloc és molt més adient per projectar imatges, perquè això sí, d'imatges n'hi ha unes quantes. Hi ha un grapat. Sí, sí, clar, a veure, una imatge val més que mil paraules, tu. Exacte. Doncs fins aquí l'entrevista, espero que vagi molt bé aquest cap de setmana i el vinent. Doncs moltes gràcies, esperem-ho.